És emocionant ser aquí avui perquè vol dir que després de 6 anys encara hi som. Això també pot semblar obvi, però no ho és. I fa 6 anys, per tant, que vam compartir en realitat una pulsió, una intuïció, una necessitat. Aconseguir que les persones víctimes de maltractament, de tortura o abús per part dels cossos i forces de seguretat tinguessin un lloc on anar i poder explicar la situació viscuda, que rebessin assessorament legal, que rebessin acompanyament psicosocial i poder portar alguns d'aquests casos de forma estratègica per tal de poder investigar i jutjar els responsables, que servís per reparar el mal petit, que servís per canviar les coses, per tant, que servís per complir els principis de veritat, justícia, reparació i garanties de no repetició. Podem fer-hi front. Podem canviar les coses i, sobretot, val la pena creure-s'ho i intentar-ho. Perquè a vegades, encara que sembli impossible, encara que a vegades sembli impossible avançar, encara que a vegades sembli que pretenguem destruir el mur de la impunitat amb un petit martellet, cal tenir clar que qualsevol escletxa, qualsevol fissura, compta. Perquè implica un procés de reparació d'algú, perquè implica un procés d'apoderament, un petit canvi que potser evitarà que en el futur torni a passar, un reconeixement dels fets o una condemna pels perpetradors. Així que val la pena intentar-ho i val la pena celebrar que avui som aquí, encara que sigui difícil, i que seguirem aquí, si ens ajudeu, molts anys més. Així que felicitats a tots i a totes.